La plataforma d'afectats per la hipoteca ha convocat diverses concentracions davant les seus de ciutadans d'arreu del país perquè no donguin suport al veto del Partit Popular a la llei que han presentat en el Congrés. A Terrassa aquest migdia més de 30 persones s'han concentrat al Raval reclamant una resposta de ciutadans. Entonces nosotros queremos que como mínimo Ciudadanos se moje, no vete esta ley y que se lleve al Congreso a debatir. ¿Vale? De hecho, cuando se presentó la ley aquí en Terrassa, que la llevemos al Pleno, Ciudadanos dijo que, bueno, aunque no estaba de acuerdo con la totalidad de la ley, ¿vale? Que entendía a los afectados. Entonces, bueno, esto es una oportunidad para demostrarlo, ¿no? Llevamos la ley al Congreso, la debatimos y vemos que sale. Pero si ni siquiera nos da la oportunidad de debatir una ley que va a salvar a miles de familias, pues sabremos de qué lado estar. La plataforma reclama que es tramiti la seva llei al Congrés, una proposta que, segons la PA, evitarà que la gent es quedi al carrer per impagaments, les pujades abusives dels lloguers i els talls en els subministraments d'energia. També diuen que amb la seva llei el parc públic d'habitatges s'equipararà a la mitjana europea. Demà les concentracions estan convocades davant del Congrés perquè la mesa admeti a tràmit la llei, malgrat el veto del Partit Popular i de Ciutadans.